Qui també s'ha unit al rebuig contra el pla hidrològic de Conca és l'Ajuntament de Tortosa, que ahir a la nit va aprovar una declaració institucional en contra de la resolució del Consell de Ministres. El text denuncia que el pla estableix un cabal mínim insuficient que no atén els criteris científics i tècnics dictaminats per la Comissió per la Sostenibilitat de les Terres de l'Ebre i que atempta contra els interessos mediambientals, socials i econòmics del territori. La declaració va comptar amb el vot favorable de totes les forces polítiques de l'Ajuntament, encara que durant el debat el regidor del PP va defensar alguns aspectes del Pla de Conca. El Pla de Conca té aspectes positius i aspectes negatius, no tot és dolent. Jo crec que hi ha que veure la part positiva i la part negativa, parlar-ne i resoldre el negatiu perquè sigui positiu. El pla s'ha aprovat sense consens i no té en compte els informes científics i tècnics tant per la qualitat fixada com per la no inclusió de les diferències entre anys secs, moderats i humits. Una vegada més, la unanimitat de l'Ajuntament de Tortosa, de tots els grups polítics, i jo crec que aquest és un missatge clar en quant a rebuig al pla de Conca, perquè al fi i al cap a la ciutadania de Tortosa qui la representem són els 21 regidors.